Fem ara un apunt cultural perquè arriben a Palma les llaunes amb missatge. Han aparegut per alguns carrers de ciutat llaunes amb frases i refranys que volen sorprendre els vianants. La repercussió a les xarxes socials ja ha convertit en tot un fenomen la feina d'aquests dos artistes, un d'ells mallorquí. El 2015 va començar un experiment que ara és un fenomen. Dos artistes, un d'ells mallorquí, van començar a penjar pel Raval de Barcelona, el Barri Gòtic i el Born, les llaunes amb missatge. Ara han arribat a Mallorca missatges com «Tu me fas coses que jo no sé explicar» o «Llum de la meva vida». Fins a 7 intervencions en espais com el Centre Flassaders, el carrer Sant Miquel o el carrer dels Oms. Sí, todo lo que sea arte y se exponga en la calle siempre es interesante de ver. Hombre, yo creo que, no sé, aporta algo a la ciudad, ¿no? Me pareix una iniciativa molt original i superartística. Fins a 4.000 llaunes com aquesta han estat necessàries per crear fins a 400 intervencions entre Barcelona com a Palma. Aquí el públic ja l'està començant a descobrir i està fent les seves fotografies i les puja després a les seves xarxes socials. En aquesta pastisseria també volen dir la seva. Una de les intervencions és a la seva façana. Me parece muy bien que vengan y pongan estas cosas en las fachadas, que llenen de vida toda Mallorca, me parece súper bien, lo único que considero que tendrían que pedir permiso lo que son los dueños pues, de los negocios, de los locales. Els dos artistes volen mantenir el seu anonimat. El seu perfil d'Instagram es fan dir Melata. IB3 ha pogut parlar amb ells, però només a través del correu electrònic. Ens han dit que volen fer més accions a Mallorca. Un de nosaltres és de l'illa, així que tornarem segur. I segur farem més. Aquí i allà, on sorgeixi. El nostre somni és omplir el món de positivisme en llaunes fetes des del nostre amor. Amor a l'art, amor entre nosaltres i amor a tu. No volen donar la cara, però això sí, segueixen sent uns enamorats de l'art, de la vida i també de les llaunes.